Bueno, molt bona tarda a tothom. Benvinguts a la 11a edició del Festival de Curtmetratges de Sant Cugat del Vallès. Quatre anys després tornem a ser aquí, de la mà del seu creador Daniel Codorniu i de la productora de TCM Audiovisuals. Com a col·laboradors principals tenim Grup Jovellar i JVC. I sobretot ens agradaria agrair moltíssim el ciclo per aquesta deixar-nos aquesta gran sala i que aquesta tarda doncs, puguem projectar això que tant ens agrada, una mostra de cinema que sempre o sigui, els amants del cinema ens encanta. Aquests curtmetratges estan, estan fets per l'escola Escac, que està situada a Terrassa. I bueno, jo espero que aquests curtmetratges us agradin bastant. O sigui, jo me'ls he mirat tots i m'encanten. Sempre hi ha alguns que potser tens més predilecció, t'agrada més que altres, però en general tots estan molt bé. I bueno, sense enrotllar-me més, us deixo que disfruteu del cinema, que a mi sempre m'encanta disfrutar del cinema, perquè sóc un gran amant. I moltes gràcies per haver assistit aquí i espero que us aneu contents i que us hagi agradat. Moltes gràcies.